Aquest divendres s'ha presentat l'edició de 2024 de la marxa cicloturista Montsec-Montsec. L'acte ha comptat amb la presència dels membres organitzadors i també de la paera d'esports Laia Vilardell. La marxa tindrà lloc el dissabte 18 de maig i comptarà amb les rutes de gran fons de 190 quilòmetres, mig fons de 140 quilòmetres i la challenge de 80. A més, les dues primeres formaran part del circuit català de cicloturisme gran fons. El nombre de participants de la present edició serà de 900, provenents majoritàriament de Catalunya, però també d'altres zones de l'Estat. Víctor Said, coordinador de la marxa Montsec-Montsec, ha explicat que com a novetat enguany la marxa serà més sostenible per reduir així l'impacte de la prova esportiva a l'entorn natural. Hem fet accions, no?, per reduir una mica, doncs, també tot això i tot l'impacte que genera la prova esportiva, no?, que no és poc. Utilitzar molt menys paper a l'hora de fer servir dorsals, a l'hora de fer servir tots els materials, també, doncs, el tema de la selecció dels residus que generen tots els participants, etcètera, etcètera, no? Nosaltres estem treballant, doncs, en moltes d'aquestes coses que, doncs, al final tot genera un impacte, no?, en el nostre cas volem que sigui mínim i doncs, també, doncs, en la circularitat. No? Doncs treballem, doncs, molt en molts proveïdors locals. El punt de sortida serà el pavelló Impacsa a les 8 del matí. Aquest pavelló serà també el punt d'arribada i on es farà el dinar de germanor el mateix diumenge al migdia amb l'acte de cloenda i l'entrega de trofeus a les 4 de la tarda. La paera d'esports, Laia Vilardell, ha posat en valor l'èxit d'aquesta prova per situar Balaguer al mapa esportiu. Posar molt en valor que ha sigut una altra vegada un èxit de participació, com ja ens tenen acostumats a aquesta marxa. Les inscripcions estan exaurides i remarcar molt el valor al territori, que tornem a situar Balaguer al mapa, esportivament parlant, i animem a tots els balaguerins i balaguerines a que surtin el pròxim 18 de maig a disfrutar d'aquest espectacle. La Montsec-Montsec està organitzada pel Club Ciclista Balaguer i la Delegació de Lleida de la Federació Catalana de Ciclisme.